Podcast C2, català.cat, episodi 45è, el podcast que t'ajuda a provar el C2 i a comunicar-te en català correcte. Com que s'acosta l'examen de CIFALC i un dels exercicis que els examinants hauran de fer és de derivar, és a dir, de crear paraules a partir d'una altra, et proposem una activitat per entrenar-te. Aquest tipus de creació de noves paraules està explicada al nostre curs de c2català.cat, on, a més, hi ha exercicis per practicar i reforçar-ne la teoria. Ara t'expliquem què hauràs de fer en aquesta activitat que et proposem. Et donarem una oració incompleta en què hi falta una paraula. Aquesta paraula és la que tu hauràs de crear, és a dir, de derivar, a partir d'un mot que prèviament et direm. El mot creat, recorda que haurà d'encaixar en el context de l'oració. No és gens difícil. De fet, avui t'ho posem molt fàcil, perquè la paraula derivada haurà de ser sempre un verb en infinitiu. Comencem? A la primera oració, la paraula de què has de crear un derivat és dolç i ha de completar l'oració: com que el sucre no és massa bo per a la salut, vaig al pastís amb un producte alternatiu. A la segona, la paraula de la qual has de crear el derivat és beure, amb B alta, i s'ha d'adaptar a l'oració cal els cavalls, perquè estan assedegats. Ves a aquell xaragall que ha format la pluja. A la tercera, has de crear un derivat de cruel que s'ajusti a l'oració: els vencedors es van amb els febles. A la quarta l'has de crear de delit i ha d'encaixar a la lectura del llibre en va. I a la cinquena i última, el derivat ha de ser de l'adjectiu magre i has d'incorporar-lo a l'oració: era corpulent, però la malaltia el va. I fins aquí les 5 oracions que havies de completar amb el derivat verbal específic. Ara, tot seguit, et repetirem les 5 oracions completades amb aquest derivat que tu hauries d'haver creat. Comencem. La primera. Com que el sucre no és massa bo per a la salut, vaig endolcir el pastís amb un producte alternatiu. Segona. Cal abeurar els cavalls, perquè estan assedegats. Ves a aquell xaragall que ha format la pluja. Tercera. Els vencedors es van encruelir amb els febles. Quarta. La lectura del llibre em va adelitar. I cinquena i última, era corpulent, però la malaltia el va amagrir, o bé ammagrir, amb 2 M's. Com has pogut comprovar, usar el verb concret que designa una acció específica denota domini del llenguatge, denota precisió. Per tant, un consell: sempre que existeixi i el coneguis, fes servir el verb precís, el verb exacte, creat justament per designar una acció determinada. Ho justifico. Si ens fixem en les oracions anteriors i comparem les 2 possibilitats de transmetre un mateix significat, què tenim? Comparem, per exemple, la malaltia el va emmagrir amb la malaltia el va tornar magre. O bé, els vencedors es van encruelir amb els febles amb els vencedors es van tornar o van ser cruels amb els febles. Quina de les 2 formes mostra més domini del llenguatge, més precisió? Indubtablement, les que fan servir el verb específic, és a dir, emmagrir i encruelir. Les altres formes s'entenen, evidentment, però recorren a usar un verb buit, tornar o ser, més un adjectiu, magre, cruel, per expressar allò que té el seu propi mot per designar-ho. Per això, cal anar practicant amb la derivació. I per què? Tal com us expliquem al curs de c2català.cat, a l'examen de C2, un aspecte de la llengua que valorem els examinants quan avaluem
és la riquesa lèxica que mostra l'examinant. I això vol dir, essencialment, la variació i la precisió que exposa en els seus discursos. Com a examinadors, sabem què has de dominar per presentar-te a l'examen de C2 i aprovar-lo. No t'ho pensis més. Apunta't a c2català.cat.